Bon dia, com va? Benvinguts al programa, a una nova edició del programa Descobrim Catalunya, el programa que ens mostra els indrets més excepcionals del país. Avui parlarem de Cornellà de Llobregat. No és així, Blanca? Efectivament, Josep. Avui coneixerem una mica més aquesta ciutat. Comencem. Cornellà és una ciutat que està situada a la vora del riu Llobregat i que és una de les ciutats de la comarca del Baix Llobregat. Actualment té uns 90.000 habitants i és la 8ª població més gran de Catalunya. I saps per què és coneguda la ciutat, Josep? Digue'm, Blanca. Doncs perquè durant els anys 50 va rebre molta immigració provinent d'altres indrets d'Espanya i es va convertir en un referent de la lluita obrera i social en favor de la democràcia. Actualment, Blanca, la ciutat està molt ben comunicada i podem arribar a través de diferents mitjans de transport, ja siguin transports públics o transports privats. Si preferim transports públics, podem arribar a Cornellà en metro, en tren, en bus o en tram. Exacte, Josep. En canvi, si preferim el transport privat, podem arribar-hi en cotxe, en bicicleta o en moto. Tu tries, però, Josep, hi ha alguna cosa interessant a visitar a Cornellà? De coses interessants n'hi ha moltíssimes, entre d'altres, per exemple, podem visitar el castell de Cornellà o la Torre de la Miranda. Ei, i no et pots deixar el Palau Can Mercader, que és molt bonic i ara l'han fet museu. Sí, tens raó, Blanca, però una pregunta. Si venim a Cornellà, on podem quedar-nos a dormir? A Cornellà hi ha molts llocs on dormir, sobretot hotels i hostals a molt bon preu. Què podries dir dels bars i restaurants de la ciutat, Josep? Doncs aquí a Cornellà de bars i restaurants n'hi ha moltíssims, sobretot els que ofereixen tapes molt bones i sobretot molt barates. Tens raó, Josep, ara que ho dius, si vas amb amics, tasteu la truita de patata i veureu que és la millor del Baix Llobregat. Josep, a quina època ens recomanes visitar la ciutat? Els mesos de maig i juny són els mesos que hi ha més activitats aquí a Cornellà, com per exemple hi ha l'Aplec de la Sardana i també la Festa Major, que se celebra durant el Corpus. Ja has anat alguna vegada, Blanca? Doncs sí, quan era petita recordo que hi vaig anar i m'ho vaig passar d'allò més bé, sobretot amb el correfoc, una activitat que em va agradar molt de veure. Bé, doncs, Josep, jo diria que ja hem fet un panorama general de la ciutat i podem finalitzar el nostre programa. En efecte, Blanca, jo crec que ha estat esperem almenys, que hagi estat útil la informació pels nostres espectadors. No t'ho pensis més i visita la ciutat de Cornellà. Ens veiem la setmana que ve, recordeu que us perdrem una altra ciutat. Us esperem. Adéu. Comencem. És que ja m'has desmuntat. Bon dia, com va? I per cert, Josep, ja que sabem on podem dormir, on podem menjar?